A l'escola estem convençuts que cal proporcionar a l'alumnat els coneixements, habilitats i eines digitals adequades i útils per afrontar els reptes del futur. L'àmbit digital queda cobert a les nostres aules gràcies a 3 vessants: la creació de continguts, l'ús de tecnologies a l'aula i la capacitació digital de l'alumnat i també de nosaltres, el professorat. Des de l'escola, posem èmfasi en el bon ús de les eines digitals, treballant tant la capacitat crítica dins l'entorn web com en l'ús de les tecnologies més avançades dins de l'aula, la realitat augmentada i virtual, la intel·ligència artificial i el ChatGPT. Al llarg de l'escolarització, els alumnes entren en contacte amb la programació i la robòtica educativa, que s'integren com una eina més en el seu aprenentatge. L'àrea de robòtica pretén ser una introducció al pensament computacional, la programació i la pròpia robòtica. És una àrea clau amb un enfocament innovador, creatiu, de futur. Una porta d'entrada des de ben petits a les STEAM, ciència, tecnologia, enginyeria, art i matemàtiques, des d'una vessant lúdica i motivadora.